Dissabte al migdia es va inaugurar el local de Can Frígol, a la Gran Via Tomàs Balvei. L'antiga fàbrica tèxtil ha estat rehabilitada per acollir l'activitat de diverses entitats culturals del poble. L'acte inaugural el va presidir l'alcaldessa Cristina Viader i Joan Clos, l'alcalde de Barcelona, vinculat a la família Clos, que és la propietària de l'edifici. L'antiga fàbrica tèxtil de Can Frígol és el nou equipament que ha condicionat l'Ajuntament de cara a fer un servei a algunes entitats del poble. La inauguració del local recuperat es va fer dissabte al migdia, en un acte força concorregut, al qual hi va assistir, a més de les autoritats municipals i dels propietaris del local, la família Clos, l'alcalde de Barcelona, Joan Clos, que com el seu nom indica és parent de l'esmentada família. Tot i que Clos no és fill de Cardedeu, ell mateix explica a les càmeres de Televisió Cardedeu, entre altres coses, per què ha volgut assistir a la inauguració de Can Frígol. En primer lloc perquè l'alcaldessa ha sigut tan amable d'invitar-me. Després, en segon lloc, perquè porta el nom de Can Frígol i el meu pare va néixer a Can Frígol, és fill de Cardedeu i evidentment jo tinc molts records de Cardedeu perquè em retrotrau a la meva infantesa. El pare m'havia ensenyat moltes vegades Cardedeu, m'havia portat a Cardedeu, tot i que jo vaig néixer ja a Parets, seguint aquest periple que molts barcelonins han fet, anant-nos apropant cap a la Vila Gran, cap al centre de Barcelona, i ara, per després, uns anys després, molts barcelonins el que tornen a fer d'una forma pacífica i ordenada, i espero que amb qualitat ocupar de nou més espai. I també Cardedeu precisament n'és un excel·lent exemple perquè s'està convertint en una vila que està creixent moltíssim. El nou local de 285 metres quadrats està llogat a l'Ajuntament per 5 anys i està destinat a 3 funcions. Serà local d'assaig, magatzem i un taller, funcions de les quals es beneficiaran 4 entitats: l'ATAC, els Diables, la Colla Gegantera i l'Agrupació Sardanista. Precisament dimarts, aquesta entitat es reunirà amb la Junta del Patronat de Cultura per discutir sobre altres possibles funcions que pugui tenir el nou local, ja que l'agrupació sardanista reclama un local social per les colles que la formen. I llavors vam fer una reunió amb la Junta, amb les entitats que presentaven més mancances, i hem fet una distribució que permeti disposar d'uns magatzems a l'ATAC, als Diables, als Geganters i a l'agrupació sardanista, i també a l'espai d'assajos, bàsicament enfocats per l'agrupació sardanista i pels Aires del Montseny, però també obert a altres possibles assajos, com ara dic per dir el que podria ser assajar una comparsa de carnaval o un tipus d'història més puntual. Els geganters també ens han demanat l'assaig del Ball de Nans, o sigui que serà un espai que donarà cabuda depenent del ritme de necessitats. Entre la música de gralles i l'abundant aperitiu preparat per l'Ajuntament, l'acte va discórrer distès, anar menjant i anar picant fins a l'hora de dinar. Desvergonyit, grotesc i sarcàstic, diumenge va tornar el Carnestoltes a Cardedeu. Centenars de persones es van unir a la festa i van participar al Cercavila, que va recórrer diversos carrers del poble fins a arribar al Parc dels Pinatons. Allà, després del preceptiu judici i crema del rei dels Pocasoltes, es va fer per primer cop un dinar multitudinari, amb música i balls inclosos. Semàfors, ovelles clonades, gossos, bruixes, presos, Tamagotchis i fins i tot Don Quijote van omplir els carrers del poble en un dia de Carnestoltes molt animat. Ben instal·lat dalt d'un camió, Sa Majestat Carnestoltes enguany representat per un embut, l'embut de trànsit que genera cada dia a l'Avinguda Rei en Jaume, ha presidit la Rua de Carnaval. Tot i que l'assistència va ser nombrosa i els participants estaven molt engrescats, sembla ser que enguany ha baixat la participació. Home, mica en mica la gent no va deixant, eh? Perquè altres anys la gent es disfressava molt més, ara la gent només va veure-ho i a disfrutar de l'espectacle que muntes, no? I només som 4 els que munten espectacle. Però bueno, suposo que si la gent menuda continua animant-se, això anirà bé. La rua va començar al Pavelló d'Esports i va seguir per l'Avinguda Rei en Jaume, fins a l'estació de la Renfe. Un cop allà, va endinsar-se pel centre de la vila fins a arribar als Pinatons. En tot aquest recorregut, la rua va generar molta expectació
i els veïns van sortir al carrer per tal de seguir l'espectacle. En el punt final es va jutjar el representant màxim d'aquesta festa, el Carnestoltes. En el judici no es va salvar ningú de la crema. Tots aquells que representaven el Carnestoltes, l'alcaldessa, el cap de l'oposició, Ramon Comas, el director general de Carreteres de la Generalitat de Catalunya i tots els regidors de l'Ajuntament de Cardedeu van ser tirats dins l'embut i llançats a la foguera. Una festa molt seguida, tant pels que s'ho miraven com pels que es disfressaven. Tot i que els pallassos, les princeses i els indis de l'oest més llunyà continuen sent els reis dels carnavals, cada any a les rues podem veure les disfresses més sofisticades i curioses que puguem imaginar. Aquesta setmana, amb l'enquesta, hem volgut saber quines són les disfresses que us sorprenen més. Hola, quina és la disfressa que has trobat més original de totes? Pues mire, me ha gustado todos, pero lo dálmata es uno de los que más, más gracia me ha hecho. ¿Y para qué? Ah, pues mire, porque iba muy bien, no sé, me ha hecho gracia. Em sembla que la millor són els enanitos. ¿Y per què? Perquè, no sé, la forma de caminar i el molt al cul, està molt bé. No sé, totes estaven molt bé. Jo tampoc ho sé, totes també estan molt bé. Però va, no n'hi ha cap una que allò... Bueno, la de 101 d'anys estava bé, no? I per què aquesta, precisament? Anem ja, doncs, pels tres primers premis. Jo, la que diria, la que està més feta, també ha de ser en un dàlmates. Perdó, em quedo de l'abans de l'abans. De les flors. Del cistell aquell. Marc, Alexandra... Pues la que més m'ha agradat ha sigut les cistelles, i a part també les que està molt bé és la de l'embut. Pues que feia que Cardedeu, no sé, a l'embut que tenia la carretera, no? Pues... fa molt, no, també, això? La comparsa del centre, la del d'en Quixot. I per què? Doncs perquè estava molt ben aconseguida i anaven molt ben vestits i molt, molt ben arregladets. Hola, quina és la disfressa que els ha agradat més de les que han vist? Home, jo, pues, la veritat és que és la nostra, perquè vull dir, ens ha costat molta feina i molta maneres de... i a veure com ho muntarem, què farem. Al final ens va semblar, doncs, que el Quijote i Sancho Panza era adient, i clar, jo et diré la nostra. Ara n'hi havien de molt guapes, molt originals, i penso que totes molt bé, i lo important és participar, i clar, si guanyes el primer premi, fantàstic. Doncs també m'han agradat totes moltíssim, els dels gossets d'Almata eren una monada també, totes, en general totes, però clar, per suposar la nostra, que és realment la que hem vist més, perquè és la que hem treballat, és la que més m'agrada, clar. Doncs jo, mira, m'ha agradat molt el dels indis, perquè a més tenien la carrossa, pues, també molt treballada, i a mi m'ha agradat la dels indis. Bueno, pues a mi, a part de la nostra, també m'ha agradat molt la de les paneres de flors. Ah, la disfressa! Que anàvem disfressats i tal, no? Sí, anàvem carnaval. Disfressats nosaltres. Sí, ja està gravant, oi, allò? Sí, sí. Sí? L'escarxofa va? Bueno, aviam, la nostra, home, la nostra ha estat molt bé. Més que res perquè l'han construït els nens. Hem agafat cartrons que anaven a llençar la gent i els hem aprofitat. I així que no sigui la vostra, que no n'hi ha cap en especial? Algun en especial, no sé, tots estan molt bé. Tots es poden rebre un aplaudiment i... Sí, molta gràcia. Podem aplaudir. Cadascú s'ho ha currat d'una manera, molt bé. Un aplaudiment per tothom! Mama, hola! Aquella d'allà, les preses. I per què? Mira, les ratlles m'agraden molt i està molt bé. I a tu? També. I per què? També per el mateix. Una que és un gelat. I per què? No sé. No saps per què? M'agrada i em va agradar... M'hagués agradat disfressar-me. I a tu? De la bruixa. Per què? Perquè a mi m'agraden molt les bruixes. Aquella de... la que ha guanyat, em penso que és, aquella del Quijote i tota... que anaven totes vestides de Dulcinea i tot allò. I per què? No sé, perquè era original i no sé, estava currada. Hola, quina Petri disfressa de Petri ha agradat més? Bé, és difícil, decidir-me, però crec que la Petri disfressa de les tres bessones ha sigut la més bona, eh? És que és Petri. I per què això?
Porque son Petri de TV3 y claro, eso siempre influye. ¿Y a tú quién te ha quedado más? Regals. ¿Y por qué? Porque acaben muy bien amb la llaçada y tot el muntatge d'això, de la capsa. A mí la de los 101 dálmatas. ¿Y por qué? Hombre, porque todos son así pequeñitos y no sé, está muy bien hecho, ¿no? No, ya. A mí también, todos. Todos están muy bien. Y después la nuestra. ¿Y alguna mesa en especial? Sí, la de las cestas. La de las cestas ha sido original. Sí. Muy bien. Muy bonito. Muy todo. Trabajado, sí. Muy bien, muchas gracias.